Sí, sí. Bañate. En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant. Que la gràcia de nostre Senyor Jesucrist, que regna des de la creu, siga amb tots vosaltres. Lectura del llibre del Gènesis. Al principi, Déu va crear el cel i la terra. Déu va crear l'home a imatge seua. El va crear a imatge de Déu. Creà l'home i la dona. Déu els beneí dient-los: sigueu fecunds i multipliqueu-vos. Ompliu la terra i domineu-la. El Senyor Déu va prendre l'home i el va posar al jardí de l'Edén perquè el cultivara i el guardara. Paraula de Déu. Preguem. Senyor Déu nostre, quan contemplem tot el que heu creat, vegem realment quant menuts som per els nostres mèrits i quant grans ens feu amb el vostre poder. Concediu-nos la força per poder servir-vos i que tot el que ens heu regalat en la creació sapiguem treballar-ho per a oferir-ho en el vostre nom als demés. Allibereu-nos de qualsevol mal, per a glòria del vostre nom, i preserveu els nostres termes de tota adversitat, per a que allò que nasca en ells servisca a la vostra majestat i remeye les nostres necessitats. Per Crist, Senyor nostre. Amén.
els 4 punts cardinals. Anem a demanar a Déu que es protegisca de tot allò que ens pot fer mal i que ens doni forces per a poder complir i acceptar la seva voluntat. Li demanem que sapiguem treballar els dons que hem regalat per poder oferir-los als nostres germans. Li demanem que en la nostra vida desitgem els fruits verdaders, els del cel. Després de cada benedicció guardarem un moment de silenci per a pregar. Beneiu, Senyor, l'est, el llevant del nostre terme. Vos que sou el sol que ens visita, feu que tota l'activitat humana prenga l'origen en vos i en vos trobe la fi. Preguem. Beneiu, Senyor, l'oest, el ponent del nostre terme. Vos que sou el sol que no coneix la posta, il·lumineu-nos i guardeu-nos sempre. Preserveu de tota foscor la nostra vida i allunyeu dels nostres camps i activitats qualsevol calamitat. Preguem. Beneiu, Senyor, el nord, la tramuntana del nostre terme. Vos que esteu al cel, a la dreta del Pare, feu forta la nostra terra, per a que nasquen els fruits que desitgeu. Preguem. Beneiu, Senyor, el sud, el mitjorn del nostre terme. Vos que resplendiu més que el sol de migdia, inflameu-nos amb el foc de l'esperit i feu madurar els fruits de la terra. Preguem. Hem demanat la benedicció del Senyor al nostre terme i als seus fruits, a les nostres activitats i als seus fruits, a la nostra vida i als seus fruits. Hem demanat als sants del cel la seva intersecció. Li oferim ara, com a agraïment, tot allò que és seu, que ens ha regalat per amor i que posa en les nostres mans per a que, amb treball, fem que nasquen fruits. Senyor, vos oferim aquesta terra. La vau crear per amor i ens l'oferiu per a que la treballem. Feu que siguem nosaltres eixa terra bona, que acull la bona llavor i que la fa fructificar. Senyor, vos oferim aquesta aigua. Envieu-nos-la per poder refrescar els camps i per nàixer les llavors.
Feu que la teua aigua bona ablanisca els nostres cors per a que d'ells nasquen bons fruits. Senyor, vos oferim instruments dels nostres treballs. Feu-nos a nosaltres verdaders instruments de pau i que tots els nostres esforços vagin dirigits a treballar pel vostre regne. Senyor, vos oferim estes llavors. D'elles naixen brosses, plantes i arbres que donaran fruit. Feu que siguem sembradors vostres, allà on anem, i que sapiguem posar i cuidar eixa bona llavor teu. Senyor, vos oferim els fruits de la terra, del treball nostre. Doneu-nos forces per a que els fruits que donem nosaltres siguen els que desitgeu. Senyor Déu, Pare ple d'amor, que donares als nostres pares d'Israel una terra bona i fèrtil, per a que en ella trobaren descans i benestar. I amb el mateix amor ens doneu a nosaltres força per a dominar la creació i traure d'ella el nostre progrés i el nostre suport. Al donar-vos gràcies per totes les vostres meravelles, vos demanem que la vostra llum ens faça descobrir sempre que heu sigut vos i no el nostre poder, qui ens ha donat la força per a crear les riqueses de la terra. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. ¡Aleluya! ¡El Señor te regresa! ¡No hay rigor! ¿Qué? ¿Un bocadillo del Perú? La benedicció de Déu Totpoderós, Pare, Fill, ¡Dios está aquí! vosaltres i us acompanyen sempre. Amén. Treballi i romanga sobre els nostres termes, tasques i activitats i sobre els seus fruits. Amén. Amén. Thank you.